Les 40 setmanes de la transformació de Hara. Dotzena setmana. Posar nom a les sensacions. En el grup de mentoria d'aquella setmana, Laia va presentar una nova eina per aprofundir en la consciència del cos, la pràctica d'anomenar les sensacions. Explicava que posar nom a les sensacions que experimentem ens ajuda a reconèixer-les amb més claredat i, paradoxalment, a reduir la seva intensitat. Quan etiquetem una sensació com ara tensió, càrrega o buidor, la ment crea una distància que permet observar-les sense quedar-ne atrapats. Hara va sentir curiositat immediata. Aquesta pràctica semblava perfectament alineada amb el que ja estava començant a experimentar amb la seva exploració corporal. La sensació que cada cosa que li passava tenia una presència física, però també un nom propi que la identificava. Recordava la sensació al pit de la setmana anterior, que havia revelat una enyorança amagada cap al seu pare. Què més podria desenterrar si començava a posar nom a les sensacions amb més regularitat? Al principi va ser més difícil del que s'imaginava. En tornar a casa després de la sessió, va intentar anomenar les sensacions que sentia mentre es preparava un te. La tensió per la feina, pressa i pesadesa per acabar unes tasques pendents, un toc d'irritació per alguna cosa indefinida. Però a mida que continuava, va notar que es confonia amb el nom de cada sensació. La tensió es barrejava amb la rigidesa, la pesadesa amb la buidor, com si les sensacions fossin ombres que es movien massa de pressa per capturar-les del tot. No hi ha problema, es va dir a si mateixa. Ho aniré perfeccionant amb el temps. Però la pràctica va mostrar el seu veritable valor 2 dies més tard, durant una reunió amb els seus pares. Es trobaven parlant sobre l'empresa familiar i, com era habitual, els pares li van fer una observació sobre la seva falta de constància. «Tens tantes idees, però mai les segueixes fins al final», li va dir el seu pare amb un to més preocupat que dur. Normalment, aquestes paraules haurien desencadenat una resposta immediata en Hara, una mescla de frustració, ràbia i necessitat de defensar-se. Però aquesta vegada va fer una pausa interna. Va inspirar profundament. Va centrar-se en el seu cos i, en lloc de llançar-se a replicar, va intentar anomenar el que estava passant dins seu. «Em sento tensa», va pensar. I després també tinc una sensació d'ofec al pit. Però sota de tot això hi ha una sensació de falta de força profunda. El descobriment la va sorprendre. Durant tant de temps havia reaccionat amb ràbia defensiva, creient que allò que volia era demostrar que els seus pares estaven equivocats. Però no era ben bé això. La ràbia només era una capa superficial. El que realment sentia era una mena de pèrdua de poder personal per no poder complir amb les expectatives dels seus pares i una buidor al pit perquè la seva recerca constant de llibertat la feia semblar irresponsable als seus ulls. Sense saber exactament com, es va trobar dient: «No és que no vulgui acabar les coses, pare, és que a vegades no sé com. Em perdo pel camí i em fa sentir dèbil i incapaç que ho veieu com un defecte meu». Els seus pares van quedar mirant-la, sorpresos. El silenci es va estendre durant uns segons incòmodes, però després la seva mare li va posar la mà a l'espatlla. «Nosaltres només volem el millor per a tu, Hara. No és una crítica, és preocupació». Aquella conversa no va resoldre tots els malentesos familiars, però va crear una obertura. Posar nom a les sensacions no havia canviat el que pensaven els seus pares, però havia transformat la manera en què ella es relacionava amb els seus propis sentiments. I, d'alguna manera, això va canviar la qualitat de l'intercanvi. Ja no se sentia tan atrapada per les reaccions automàtiques. Aquella nit, mentre reflexionava sobre el dia, va decidir fer un experiment més formal amb la pràctica d'etiquetar les sensacions. Va agafar el seu diari i va començar a escriure. Cada vegada que notés una sensació al llarg del dia, faria una petita nota, descrivint-la amb tant detall com pogués,
No es tractava només de dir «em sento tensa» o «sento un buit», sinó d'intentar desxifrar les seves múltiples capes. Què era exactament aquella tensió? Com es diferenciava aquesta tensió de la tensió que sentia fa una setmana? Amb el pas dels dies, el seu vocabulari de sensacions va començar a expandir-se. Va aprendre a diferenciar la tensió de la força, la buidor de la tremolor i fins i tot a captar subtileses entre la seva agitació més superficial i aquella sensació més profunda de calma que sorgia quan completava una tasca ben feta. Les sensacions, que abans eren com un remolí caòtic, van començar a semblar-se més a un paisatge complex però comprensible. I, el més important, va començar a notar quan les sensacions s'estaven intensificant. En moments de tensió, la pràctica d'anomenar el que passava dins seu va ser com un far enmig d'una tempesta. A vegades, només posar nom a una sensació la feia desinflar-se lleugerament, com si el simple acte de reconèixer-la trenqués el seu poder hipnòtic. La setmana es va tancar amb una sensació de serenitat, va escriure al seu diari. Posar nom a les sensacions és com posar nom a les estrelles d'un cel nocturn. Les veus brillar, però ja no t'espanta la seva immensitat. Pots donar-los forma, saber on són i, en certa manera, orientar-te amb elles. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.